Moltes gràcies. Ai. Moltíssimes gràcies. Tranquils, que no cantaré més. De fet, jo no canto, recito, que és un altre concepte. Nosaltres som Barcelona Gospel Messengers i estem realment molt contents de compartir aquesta nit amb vosaltres. Estem molt contents que el Festival Mas i Mas ens doni aquesta oportunitat d'estar aquesta nit aquí. Us volem oferir un repertori 100% de música gospel i a més avui tenim un grandíssim honor, un grandíssim plaer de poder compartir aquesta ballada amb una de les veus més importants del gospel europeu, una noia molt jove amb unes qualitats extraordinàries, recomanada pel Basil Mead, director dels London Community Gospel Choir. Ella és, em sembla que la tenim per aquí a punt, sí, està aquí a punt, aquí a punt. Ella és la Mrs. Lauren Cato. Lauren Cato. Lauren Cato. Praise Him.
a lullaby.